Hola, què tal? Com esteu? Espero que tots bé i que estigueu bé de salut. El divendres passat vaig anunciar que us donaria algunes idees pràctiques per a que pugueu aprofitar el màrqueting digital per mantenir el contacte amb els vostres clients i seguidors en una situació com aquesta que estem vivint. I és que el màrqueting es refereix precisament al fet de comunicar-se amb els clients i potencials clients per establir una relació de confiança i proximitat com a pas previ a la venda d'un producte o d'un servei. En un context normalitzat, aquest màrqueting es desenvolupa principalment en l'entorn físic, a partir del contacte directe i diari amb els clients, i que aquest està molt lligat a la venda del propi producte o del servei que s'ofereix. Però quan aquesta situació canvia, com ara, i aquest contacte no és possible o es veu afectat de manera important, cal buscar alternatives de comunicació que permetin aquesta connexió amb els clients i poder així estar present a les seves ments en el moment en què tot torni a la normalitat. Per això, tant si el teu negoci ha hagut de tancar per l'estat d'alarma com si manté la seva activitat perquè ven productes bàsics, aquest és un moment en el que el contacte entre el negoci i el client té més importància que mai. Per això, aquest és el primer tip o consell que et vull donar. Comunica't amb els teus clients i seguidors. Potser això ja ho feies, però ara cal seguir-ho fent més que mai. És evident que potser no podràs compartir continguts del dia a dia del negoci, però pensa en l'univers que hi ha al voltant del teu producte o servei que ofereixes i que als teus clients els pot interessar. Però quan et plantegis aquesta comunicació, tingues present tres coses. Primer, l'objectiu, ajudar els teus clients. En aquests moments, la situació del teu negoci ha canviat i la seva activitat s'ha vist afectada. I això vol dir que ja no pots ajudar els teus clients de la mateixa manera que ho feies abans. A la vegada, els teus clients tenen necessitats diferents a les que potser tenien abans d'aquesta situació de crisi, però no saben com cobrir-les donat el tancament dels negocis i el confinament, el seu propi confinament, el confinament de la ciutadania. Davant d'aquesta situació, la teva comunicació ha d'enfocar-se en continuar ajudant els teus clients encara que no ho puguis fer com fins ara. Miraré parlar d'aquest tema en un altre vídeo sobre el tipus de continguts que podem compartir. El segon consell, el to, ha de ser proper i empàtic. El to de la teva comunicació ha de tenir continuïtat amb el que utilitzaves abans del coronacaus, però adaptant-lo al context en el que ens trobem o on el client necessita informació, proximitat i humanitat. I tercer consell, la freqüència ha de ser adequada. Potser ara tens més temps per estar a les xarxes socials i compartir més contingut que en un context de normalitat. Potser també penses que les persones a l'estar confinades també dediquen més temps a navegar per internet i a consumir informació. Ara bé, encara que això sigui així, no vol dir que sigui el moment d'incrementar la freqüència de publicació dels continguts, per dos motius. Primer motiu, perquè el contingut que ofereixis no sigui de valor pel teu client, perquè encara que aquest passi més hores a internet, no significa que llegeixi o miri tot el que li arriba a través de les xarxes socials. És més, en aquests moments és molt possible que encara sigui més selectiu en relació al contingut que li arriba, en la mesura que només busca aquell que l'ajuda a fer front a la nova quotidianitat. I el segon motiu, perquè el teu client no espera i potser no desitja trobar tants continguts relacionats amb el teu negoci. De fet, pot ser que un excés de freqüència de publicacions sobtat provoqui un efecte contrari al desitjat i que el teu client i seguidor se senti envaït. I si a més aquest contingut no li aporta valor, tindrà encara més raons per deixar-te de seguir i potser per deixar-te de comprar. Per tant, encara que puguis augmentar la freqüència de publicació en els teus canals online, fes-ho de manera tranquil·la, per tal que el teu client ho percebi de forma natural i positiva. Per acabar, i com a conclusió, vull que t'emportis d'aquest primer vídeo al següent. Comunica't amb els teus clients i seguidors, pensant en com podràs ajudar-los durant aquests moments, a partir d'oferir-los continguts que responguin a allò que ells necessiten i quan ho necessiten, i empatitzant amb ells i potenciant la part més humana i propera del teu negoci, o sigui, tu. No vull marxar sense donar-vos a tots molts ànims i molta energia i demanar-vos que us cuideu i que ens cuidem. Una abraçada.